no tenim res a envejar ningú dels dos partits, perquè a pesar que som xicotets, perquè tenim poca representació i no tenim el volum dels partits, aconseguim omplir aquesta sala i això significa que tenim molts amics. Bé, jo, en primer lloc, vull demanar-vos que vos indigneu. L'altra intervenció que vaig començar en la presentació de la candidatura vaig començar amb una poesia de Vicent Andrés Tellers. Sé que va sorprendre alguns, jo avui no vaig començar amb una poesia, vos demano que vos indigneu, però vos ho demano de veritat. Alguns pensaran que Edu està perdent el cap, diran que Edu amb tantes classes i poc dormir està perdent el cap, però no l'estic perdent. Jo vos donaré raons més que suficients perquè vos indigneu i a la vegada perquè tingueu esperança per a no indignar-se. Però crec que avui dia la societat està indignada. I per què? Perquè hi ha moltíssimes raons per a indignar-se. El que passa és que molts pensaran per què els valencians no s'indignem? Probablement perquè no sabem. Perquè per actuar ho ha de saber. És a dir, saber i actuar, saber per actuar, va lligat i alguns estan molt interessats en que no sàpiguen res. I això hem de començar a veure-ho, hem de començar a despertar i obrir els ulls, tant a l'àmbit autonòmic com a l'àmbit local, perquè crec que és molt important que comencem a saber. Evidentment, per a poder actuar tenim que saber i per actuar haurem de saber. Vull dir, tot va lligat i tenim que ara conscienciar-nos d'això. Jo ara vull començar comentant-vos una història, potser per a començar a saber. Aquesta història és una història que tenia pensada per a un blog que crearem per a mi, per a que em diguera cosetes. Adrià Junior, que està aquí, va crear la pàgina web del blog de Nipalló, www.blogdenipalló.org, i a aquesta pàgina, en teoria, jo tinc un espai per a poder escriure cosetes. Últimament no he trobat per a elles, però tenia ja una música pensada en el cap. Vaig així a esplaiar-me i vaig comentar el que estava pensant. I vos vaig a parlar ara mateix de parets. De parets, però algunes d'ells molt grans. I vaig començar per una paret que inicialment era una paret blava. Aquesta paret és quasi un mur, és molt alta, és un mur molt gros, no deixa passar quasi la llum del sol, i el seu blau està quasi ennegrit. Està tan ennegrit que ja no es veu el blau. Aquesta paret és dura de derrocar i sols està pintada de blau per la banda de fora, perquè és per a guardar l'apariència. Els inquilins d'aquesta paret, si es que la mantenen, tenen diners per a mantenir-la, en molts casos. Però no s'han pensat massa perquè aquests diners que s'aguarden en la butxaca. En segon lloc hi ha una segona paret, que és un poc més baixeta. Deixa passar uns ratos de sol i aquesta paret és de color roig. Però a aquest roig li passa una coseta, que té molts trams que està molt descolorida. Alguns dels inquilins d'aquesta paret, un poc més baixeta i un poc més fineta, són inquilins que tenen un carrer roig i pensen que amb aquest carnet justifiquen ja que són més rossos que ningú. Però resulta que molts dels inquilins que apareixen tenen el carnet que és decorat, doblat i envellit. I no se n'adonen d'això i volen donar leccions a altres de quin color tenen. I a més, es donen la potestat de donar-nos el color que tenen de timbre. O eres roig, o eres blau, o eres negre. I no s'han adonat que això no és molt democràtic. I després hi ha una tercera paret. Hi ha moltes més parets, però jo us parlaré de tot. Hi ha una tercera paret que és més baixeta, l'altura suficient com per a poder veure el sol, per a poder veure el paisatge, per a poder botar-la com vulguem botar-la. Aquesta paret és de tres colors, taronja, verd i roig. I és una paret que té tres colors en tot el color, té un color viu, és a dir, té un taronja viu, un roig viu i un verd viu. Els inquilins són del poble, ens entenem entre nosaltres i estimem el poble en el que vivim. En aquesta paret tenim portes i tenim finestres, i ens agrada tenir-les sempre que cal obertes. I demanem als companys de les altres parets que si tenen cordes, escales, les agarren i les boten, que no tinguin por de botar-les, perquè la nostra paret està disposta a rebre els inquilins. Perquè és una paret que no fa de barrera, és una paret que simplement delimita una zona i que vol que puguen entrar tots i així. Com ja sabeu, el blog aquests últims mesos, bàsicament aquests últims mesos, s'està posicionant de molt en la seva postura. I jo m'he referent així, que segur està esperant d'escoltar-ho, no anem a governar amb el Partit Popular, no li anem a donar govern del Popular, per volar amb nosaltres no governarà, i no governarà. Però hem dit clar una cosa,
nosaltres ningú s'ha de donar lliçons de que és d'esquerra o ser de dretes. Jo no tinc cap dubte de que la majoria de gent del bloc compartís els idees d'esquerra i veu la política des de l'esquerra. Però nosaltres som un partit, i això ha de quedar clar, som un partit nacionalista, som el bloc nacionalista valencià, en aquest plan estem en la coalició Compromís, a les autonòmiques, i som un partit que tenim una gran diferència amb el PP i PSOE. Primer, que no som un partit d'àmbit estatal, i això significa que no som la sucursal de ningú, que treballem des d'ací, que probablement us hauria de replantejar perquè al País Basc o a Catalunya, o fins i tot en alguns casos a Galícia, els ha funcionat molt millor algunes coses, probablement perquè han tingut partits propis, partits nacionalistes que han funcionat bé, que han treballat pel seu territori, sense oblidar que som ciutadans d'Europa. No estem parlant de ficar ningú a la frontera o tancar ningú a la porta, estem parlant d'un partit que mira des de la seva terra, respectant les seves arrels, però que mira també cap al món, estem oberts al món. Un dia no mos de donar lliçó a ningú, això és el que parlàvem abans de la paret roja, dels carnets aquests foradats i abdoblats, aquests són els que volen donar lliçons d'esquerres i probablement hauríem de mirar pot ser que cap a Espanya, per exemple, per dir-nos quines són les polítiques d'esquerres que estan fent ara mateix. I hauríem de mirar millor cap a l'altre i dir, xicons, espavila't un poquet, perquè tenim un govern patètic i tenim una posició, jo diria, quasi patètica. Parlar de que no m'ha recolzat el PP en Benifalló, doncs, a banda de l'afinitat ideològica que puguem tindre o no, evidentment amb el PP no la tenim, estem molt més lluny del PP que del PSOE, això ho hem de reconèixer, però a banda d'aquesta afinitat ideològica que tinguem, en aquest cas és més que justificat no recolzar el Partit Popular de Benifalló. Per què no recolzem el Partit Popular de Benifalló? Perquè considerem que aquests 4 anys han sigut lamentables, no hi ha més paraules, lamentables, que han tingut una majoria absoluta i aquesta majoria absoluta ha comportat arrogància, soberbia, tots els qualificatius que vulgueu posar-hi. De tot, menys diàleg, menys modèstia, no han reconegut res. Jo crec que això demostra el nivell de la nostra llista, tenim gent de la... Encara que no presumim com altres de la formació que tenen uns membres, podríem presumir. Sí que tenim gent de tot tipus, tenim gent de la cultura, de la música, tenim el president de l'AMPA del CEP, que és d'estudis musicals, sense amb sensibilitat musical. Tenim membres d'un grup de música en valencià com són a Seques. Tenim gent amb una llarga experiència, una llarga trajectòria professional i una llarga experiència en l'interior com Vicent Manent, que personalment li ho agraïm molt el seu lloc d'estar en la llista i la seva aportació a la llista perquè evidentment la seva experiència ens pot aportar molt, ens pot ajudar en aquests primers anys, perquè estic segur no que traurem un, que entraré jo, sinó que traurem fins a 4 o 5. A lo pensaria. Però tampoc volia deixar-me especialment la contribució de la gent jove. Però la Marta, la gent jove de Benifalló en aquests últims anys s'ha activat, s'ha connectat a blog i a Compromís, estan més implicats que mai. M'han dit alguna vegada, controla aquests joves que tens, que diuen algunes tonteries o som han dit persones evidentment de fora del partit. Jo no compartís per res aquest criteri, crec que tenim gent experta, gent amb inquietuds, gent que està formant-se o està formada i que està portant moltíssim al blanc, està portant frescura, està portant treball, està portant idees, ens està explicant les piles, està donant energia positiva, com la beguda aquesta que tenim fora de la coalició Compromís i del bloc Jove. I per tant podem arreglar la contribució de tots els membres del bloc que esteu a la llista. Som uns quants, m'agradaria que hagués un més, mos hauria agradat que probablement hagués estat en llocs més catalans, però bueno, quan se fa una llista estic satisfet per això perquè he pogut comprovar que al bloc tenim molta gent i gent molt bona. Probablement no es correspon a la gent que ens vota, però el col·lectiu local del bloc de Benifalló és un col·lectiu unit i de molt de valor. Finalment, nosaltres, gràcies a tots i totes les forces d'estar així, d'acompanyar-nos en aquest acte, d'escoltar les nostres propostes, i no tinc cap dubte que si tenim capacitat per influir en el govern dels pròxims 4 anys de l'Ajuntament de Benifalló o de governar l'Ajuntament de Benifalló, intentarem fer el millor possible, sempre d'una manera coherent, equilibrada i amb responsabilitat. Gràcies a tots i totes i ens veiem a l'Ajuntament de Benifalló. Voteu bloc, Compromís, voteu el